Soroll, contaminació, congestió, pèrdua de temps, característiques encara massa freqüents en les grans aglomeracions urbanes mundials. Millorar la qualitat de l'aire que respirem no ha de suposar un fre al desenvolupament econòmic. Ans al contrari, ha de ser el motor tractor de la reindustrialització de Catalunya i Europa. La necessitat d'apostar per la innovació, la tecnologia, la recerca en sectors tan importants com l'automoció, la generació elèctrica, la indústria manufacturera. Aportar solucions de futur a la millora de la qualitat de l'aire per a les grans aglomeracions urbanes mundials, sens dubte, és un factor guanyador per a l'economia del país. A les societats occidentals, garantir una bona qualitat de vida passa per comprometre'ns en la millora de la qualitat del nostre aire. Als entorns metropolitans, també a la ciutat de Barcelona, tenim una densitat de vehicles excessiva. Per això és molt important que l'administració fem els deures. Una bona xarxa de transport públic, metro, bus, decisions importants com afavorir el bicing, però també és absolutament necessari el compromís del conjunt dels ciutadans. Departament de Territori i Sostenibilitat, Generalitat de Catalunya.